Hola de nou. Anem ara a veure com resoldre una equació quan ens trobem amb uns denominadors. Imagineu que després d'operar apleguem a la següent equació. X partit 4 més x terços és igual a 7. Anem a fer-lo mitjançant la transposició de termes de la qual hem parlat i mitjançant l'analogia de la balança. Primer de tot, adoneu-vos que x quarts és el mateix que un quart per x. Si feu este producte, vos dona x quarts. O sigui que en realitat aquesta equació es pot escriure com un quart de x més un terç de x és igual a 7. I així tinc dos monomis que com se poden sumar? Sumant els coeficients. És a dir, si jo faig la suma d'un quart més un terç, el denominador comú és 12, i això me dona 7 dotzens. Per tant, aquesta operació serà 7 dotzens per x és igual a 7. És a dir, si faig este producte, 7x partit per 12 és igual a 7. I així ja, directament, mireu, el 12 que està dividint passa multiplicant, i el 7 que està multiplicant passa dividint. El resultat serà 12. Una altra forma de fer-ho és des d'ací, des d'aquest punt, dir que 7 dotzens està multiplicant a la x, per tant, podria haver fet també, és vàlid, agarrar i dir, està multiplicant, passa dividint, tota la fracció passa dividint. Si feu aquesta divisió de fraccions, 7 per 12, 7 per 12 i 1 per 7 és 7. O sigui, és el mateix, exactament igual. Molt bé. Ara podríem comprovar que 12 quarts són 3, 12 entre 3 són 4, i si faig aquesta suma dona 7. Per tant, aquesta solució és correcta. Molt bé. I ara, per l'analogia de la balança. Mireu, jo puc treballar amb els dos membres de la igualtat i, per exemple, puc multiplicar per 4 els dos membres de la igualtat. I per què per 4? Perquè llavors puc eliminar este denominador. Me quedaria 4x partit 4 més 4x partit 3 és igual a 7. L'única cosa que he fet, 7 per 4. O sigui, multiplicant per 4 els dos membres de la igualtat, el que fem és multiplicar cadascun dels termes, perquè recordeu que 4 per este parèntesis, ja ho he fet malament, 4 partit 3. El que faig amb el 4 és multiplicar-lo per cadascun dels sumants de dins del parèntesis. Això és el que acabo de fer, d'acord? He multiplicat per 4 x quarts, x terços. I així el que passa és que me queda, este se anula i me queda x més 4x partit 3 és igual a 7 per 4. Però és que este 3 me molesta, veritat? Per a operar i tot. No hauria sigut més intel·ligent multiplicar per un nombre tal que se me anulen els dos denominadors? Se me simplifiquen? Quin nombre serà eixe? Doncs eixe nombre, en aquest cas, seria 12. Veritat? Perquè 12 entre 3 és un nombre enter i 12 entre 4 també és un nombre enter. En general, què farem? Mirar observar tots els denominadors i multiplicar per el mínim comú múltiple a tots els denominadors. Però bueno, en general, per exemple, així, observant l'equació, jo ja me n'adono que puc multiplicar per 12. Per tant, el que faria és 12 per x quarts més x terços és igual a 7 per 12. Esta equació i esta equació són equivalents. L'única cosa que he fet és multiplicar per 12 els dos membres de la igualtat. I ara ja opere. Multiplique 12 per x quarts i per x terços. Este per este i este per este. I me quedarà
12x quarts més 12x terços és igual a 7 per 12. I, fixeu-vos, 12 entre 4, 3x, més 12 entre 3, 4x, és igual a 7 per 12. I 3 més 4x, això és igual a 7x. Vale. I ara ja dividim l'equació, els dos membres de l'equació, entre 7, que és exactament equivalent, val? A que el 7 que està en aquesta banda passa dividint, val? És una transposició de termes, però de forma més escalonada. Val? I el que me queda és el 7 se simplifica i me queda el 7 per 12 partit 7, que això ja sabíem, val? Que havia de donar 12, com hem vist. Val? Una reflexió final. A les matemàtiques no existeix un únic camí per a resoldre els problemes. D'acord? Així tenim un clar exemple que possiblement per a resoldre aquesta equació la forma més ràpida, més senzilla hauria sigut fer una mescla de les dues formes que he presentat així. Val? Però ja vosaltres escolliu la que més vos agrade o la que vos parega més senzilla. D'acord? Doncs, si teniu algun dubte, ja me pregunteu o me fiqueu un comentari o torneu a veure el vídeo. Fins a la pròxima!